Els Tancats i la Perellonà. Tancat i Perellonà són dos termes locals molt relacionats amb el cultiu de l'arròs. Un tancat és una parcel·la dedicada al cultiu de l'arròs i que en el seu origen va ser part de l'estany de l'Albufera. Per a crear un tancat, després de comprar o arrendar un tros de l'estany, es delimitava la parcel·la fent una mota o dic de terra que sobreixia del nivell de l'aigua. A continuació s'anava afegint més terra fangosa treta d'algun lloc poc profund de l'estany, fins a elevar el fons i anivellar-lo amb els camps veïns. Tot este dur treball es feia amb barques, aixades, cabassos d'espart i molta suor. Una vegada aïllat el tancat, ja era possible controlar el nivell de l'aigua dins d'ell per mitjà de la utilització de bombes mecàniques, que en un principi estaven accionades per motors de vapor. La major part dels arrossars del Parc Natural són terrenys guanyats a l'Albufera al llarg de molts anys durant els segles XIX i XX. Als tancats, el cicle de l'arròs comença amb la Perellonà. Amb el tancament de les comportes situades a les goles o canals d'eixida de l'aigua de l'Albufera cap al mar. Al retindre's i augmentar el nivell de l'aigua a l'estany, els tancats s'inunden amb facilitat. Esta inundació dels camps permet llevar el sòl de salts, evitar la germinació de plantes no desitjades durant el cultiu i controlar possibles plagues. La Perellonà transcorre des de l'1 de novembre fins a l'1 de gener. Quan s'obrin novament les comportes, es buiden els camps i es poden llaurar i preparar per a la sembra. Durant la Perellonà, tota la marjal queda inundada, de manera que moltes aus hi busquen recer a l'hivern.